Agrair-vos l'assistència, la participació en la jornada de victimologia, en la 8ª. Dir-vos que ha estat un plaer escoltar-vos i aprendre després de la totes i tots els ponents. Em comenten que d'aquí uns dies tindreu els vídeos disponibles de la jornada d'enguany. I dit això, us esperem en la jornada d'aquí 2 anys, en la novena jornada de victimologia, on esperem, puguem continuar bastint ponts entre l'acadèmia i el món aplicat, que ens serveixin per fer aquesta transferència del coneixement i per generar canvis positius en la societat, que és quelcom que s'ha parlat al llarg de la jornada d'enguany. Moltes gràcies.